Aquest dijous, dia 19, a les 12 del migdia, al Centre Esportiu Estació del Nord tindrà lloc un acte públic on es llegirà el manifest de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya que denuncia els greuges que pateix l'esport català. Federacions esportives, clubs, consells esportius i simpatitzants de l'esport estan convocats per aturar els greuges que amenacen la viabilitat de l'esport català. Bona part del teixit associatiu i reglat del sector esportiu està en risc per culpa de les últimes mesures legislatives, com la llicència única, per la qual les llicències hauran de sol·licitar-se a la Federació Espanyola amb un increment de cost important. L'augment de l'IVA al 21% als serveis esportius prestats per particulars i empreses, i que obliga a donar-se d'alta la Seguretat Social. Al web www.sortimaguanyar.cat es pot donar suport, inscriure's i assistir a la lectura del manifest contra els greuges a l'esport català del proper dijous 19 de març al Centre Esportiu Estació del Nord de Barcelona. Gestionar una entitat esportiva el 2015 no tindrà res a veure amb el passat, perquè la burocràcia que aquestes lleis obligaran als nostres directius faran pràcticament impossible tirar endavant. Aquests nou greuges, si continuen endavant i el poder legislatiu no es fa enrere i no fa una modificació, posen veritablement en perill més del 50% de les nostres entitats. D'aquests 12.500 clubs que tenim a Catalunya, doncs més de la meitat es veuran possiblement amb l'obligació de tancar a partir del 2016. Per tant, aquesta reivindicació és de màxima urgència i per això demanem el màxim suport per part de tothom, dels esportistes, dels clubs i, òbviament, de totes les federacions. Bueno, nosaltres parlem de nou greuges que són molt importants, però jo te'n podria definir un molt clarament i molt gràficament, que no podem entendre ni jo ni moltíssims catalans, que el meu fill, que té 10 anys i que no pot anar a una competició a nivell estatal perquè no existeix, resulta que té que pagar una compensació a la Federació Espanyola. Vull dir, això és una cosa que no s'ha vist mai, per uns serveis que no obté. Per tant, nosaltres som absolutament contraris tant amb això com als altres greuges. Afecta no només a la meva federació, sinó a totes les federacions, però en particular a la nostra. Doncs, imagina't clubs petitets que estan basats principalment en voluntaris, que són qui porten aquests clubs, doncs que hagin de fer la llei dels impostos de societat, la llicència única, l'IVA, etc etc. Passem a un nivell que no tenen capacitat per organitzar i molts d'aquests clubs ens tancaran la porta, però no els sortirà a compte poder formar esportistes que puguin competir. Nosaltres ens trobem que és un esport bàsicament de base, és un esport en qual tots els clubs es basen en monitors voluntaris i si tenen que fer front a la despesa de la Seguretat Social, això significa encarir el producte amb un 30% i això pues, els afectaria molt negativament a la seva economia i podrien arribar al punt de tenir que prescindir de gran nombre de monitors. Pensem que l'esport nostre és totalment amateur i l'esport amateur té un temps amateur. Això ens obliga a totes les persones a actuar com a certs professionals o a tenir persones professionals de les entitats. Això crec que necessita temps, però durant aquest temps castigarà molt al futbol. Farà un dany social i de comprensió al que està passant. No pot ser que sigui tan complicat ser dirigent de l'esport, no pot ser que sigui tan difícil ser voluntari i haver d'assumir responsabilitats al nivell que ens estan demanant des del govern central. L'objectiu final ha de ser el benestar dels esportistes i no pas els tràmits burocràtics de l'administració. Evidentment, si els anem posant més traves, més problemàtiques, els clubs que fan base, els clubs modestos, els clubs petits, no podran fer aquesta base, d'aquí surten moltes figures, els clubs grans doncs, tampoc podran fer l'alta competició si cada vegada se'ls hi posa més i més i més traves. Jo crec que la situació és molt, molt complicada i que exigeix una resposta molt unànime i molt unitària de tot l'esport català. Les normatives es fan per tot el país, però en realitat a l'hora de la veritat només s'aplica o només s'exigeix la seva aplicació aquí a Catalunya. La normativa és la mateixa per tothom. L'exigència aquí a Catalunya és molt superior. Sortim a guanyar i per guanyar els necessitem a tots i esperem que el dia 19 doncs, tots els nostres clubs de patinatge, patinatge artístic, hoquei patins, hoquei línia i patinatge a velocitat doncs, estiguin amb nosaltres per manifestar els nostres greuges davant de la societat.
com a exesportista olímpic, ho demano així, que tots els esportistes, tots aquests directius, tots aquests clubs, tots els simpatitzants del món de l'esport, que saben tots aquests problemes que estem patint dins de l'esport català, els necessitem moltíssim, perquè si tots som capaços d'omplir el poliesportiu de l'Estació del Nord amb una targeta vermella a tots aquests legisladors que ens estan fent la vida impossible, de ben segur que les coses poden canviar. Si volem canviar les coses, si realment volem protestar, volem que se'ns escolti, hem de ser-hi. L'esport català necessita la vostra ajuda per estar presents tots el dia 19 de març a les 12 del migdia a l'Estació del Nord per demostrar a tot el poder legislatiu i sobretot al govern central que l'esport és necessari i que no podem malmetre'l com l'estan malmetent amb aquests nou greuges. Per tant, necessitem de la vostra ajuda i de la vostra participació.